Bon dia, Eivissa Catalunya. El llenguatge popular és la manifestació també del canvi de consciència política. I si ara s'ha popularitzat, afortunadament, aquesta expressió per fer truites hem de trencar ous, s'ha popularitzat perquè hi ha un canvi de consciència col·lectiva en el país. Penseu que quan estàvem en l'autonomisme, quan la consciència col·lectiva era la de l'autonomisme, l'expressió popular era aquella de mica en mica s'omple pica, poc a poc i bona lletra, aquest mal no vol soroll, avui pau i després glòria. Per sort hem deixat enrere tot aquell llast de pors, tot aquell llast d'anar sempre en compte, de tu ja m'entens però no ho puc dir, per passar a parlar clar, per passar a dir què volem, per demostrar que el que hem de trencar és la por, el que hem de trencar és aquest passat autonomista i el que hem de trencar és allò que popularment han volgut identificar els catalans, no? Com un poble maser, com un poble callat, com un poble preocupat més per les qüestions pecuniàries que no pas per defensar els nostres drets i llibertats. Avui el país ha fet un canvi molt important de consciència política. Aquesta senzilla frase, no?, que a tots ens ha fet gràcia, ha fet fortuna, va molt més enllà només d'una ocurrència, és un canvi profund en la consciència col·lectiva del país. Per tant, gaudim-la i gaudim les truites, gaudim els ous i continuem treballant perquè estem a la recta final. Queda molt poc per la llibertat. Visca Catalunya lliure! Visca!